Com diu, senyoreta? Vols una magdalena? No, m'acabo de menjar un tall de coca d'allà al fons de Sant Bueno, però te la Antoni. guardes. No. No? Ara és de moda això de vendre així amb No, una bandera? ara és de moda això de despedides. Què vol dir, despedides de què? De soltera, un euro. Ah, això és una despedida soltera? Sí. I és Aquest home que vostè simpàtic. que es casa, senyoreta? Sí. I han marxat totes les amigues al bar i m'han deixat aquí vendre Li fan fer magdalena. això a vostè? Sí. Però que és com una penyora o...? Ja ho sé, però és el preu que m'han posat. Jo si per mi fos li regalaria totes. No, home, no pot dir. Escolti, perdoni, jo potser... És que no entenc res, no ho havia vist això mai. No ho havies vist? No. Doncs aquí es fa molt això. Sí. Aquí es fa molt, aquí bueno, dic això això. de vendre magdalenes no, però això de putejar, per dir-ho d'alguna manera, les amigues sí que ho fan. Ves que jo estic de pas aquí, Doncs mira, només he vingut avui aquí. en cas del 13 m'han agafat i m'han portat cap aquí i au. Mas deu ser broma, tot això que em diu, no? No, tu què et penses, que jo vindria així? Per gust? No, però potser és de la com es diu aquell grup de teatre? La Nicaragua? No faig teatre. La cubana o alguna cosa així, no? El que vull és vendre aquestes magdalenes i marxar ja, perquè una calor... I marxar cap on? Doncs no ho sé. Trucaré a les meves amigues que m'han deixat el mòbil. Té mòbil, vostè? Sí, tant. I aviam què. Està bé, això. I cap on hi ha? Cap a Barcelona, després? No ho sé. S'afegirà l'operació tornada? Home, què vols dir, que si tornaré? No, que diu que avui hi ha l'operació tornada. Que han dit que 450.000 cotxes s'han de tornar a Barcelona. Vostè col·laborarà vostè a poder arribar als 450.000 o...? No sé si dormiré fora o si tornaré aquesta nit, o sigui que no ho sé. Cap a Barcelona, per això, en tot cas. No sé res. No em diu el lloc. No, perquè jo visc a Tona, o sigui... Ah, vostè viu a Tona? Sí, jo soc d'aquí. Bé, sí. Per això que no sé. No, la veritat és que amb el parlar vostè pageseja una mica. No, i si jo soc castellana. Però pageseja, no massa, però una mica sí que ja pageseja, Doncs així que no em compro la magdalena després del discurs. Vinga, va, una, i em quedaran dues. A veure, esperis un moment, és que hauré de parar el vídeo i després els espectadors... Para'l. Està fent un vídeo. Me'n vaig, moltes gràcies per comprar-me les últimes magdalenes. Un saludo a tots els... A tots zona.com. Adéu. Molt bé, no? Ara ja pots fer el cafè. Tota la colla. No tinc cap número de telèfon. Ja ho entenc, aquests bars d'aquí.